Hola, bona nit. El temps del govern tripartit ha passat. No és una frase de Convergència i Unió ni tampoc del Partit Popular. És una frase del president de la Generalitat, José Montilla, pronunciada aquest diumenge. Montilla rebutja, sí, un nou pacte d'entesa després de les eleccions del novembre. Avui parlem d'aquest tema i també d'altres a la tertúlia política del Tal Com Raja amb el Joan Vila, el portaveu de Convergència i Unió a Bigues i Riells. Bona nit. Bona nit. Amb el Francisco Sancho, membre de l'executiva d'Esquerra Unida i Alternativa a Mollet. Bona nit. Bona nit. El regidor del Partit dels Socialistes a Montmeló, el Pere Rodríguez. Bona nit. I la secretària general del Partit Popular a la nostra comarca, la Cristina Tarrés. Bona nit. Doncs, com dèiem, el president Montilla ha fet aquestes declaracions aquest diumenge. A la mateixa vegada, el candidat de Convergència i Unió a Granollers deia que el tripartit, si podia, sumaria. Veiem la informació en aquest vídeo sobre el que va passar aquest diumenge i ara ho comentem. El president del govern no té intenció de reeditar el tripartit. En un acte que va celebrar el PSC al Liceu de Barcelona, Montilla va defensar la tasca duta a terme pels socis de govern aquesta legislatura, tot i que de cara a la pròxima va defugir d'aquesta possibilitat encara que tornin a sumar. El tripartit ha fet un gran servei, escolteu, però el seu temps ha passat. No el reeditarem, encara que sumem. Amb aquesta fórmula i amb les propostes actuals dels seus candidats no podríem encarar el futur de Catalunya, escolteu. Ara cal fer un punt i a part. Des de l'oposició, Artur Mas no se'n refia. El president de Convergència i Unió va alertar que si els tres partits poden, tornaran a reeditar la mateixa fórmula. Tots es posen una mica lluny d'una fórmula que saben que com a mínim el 80% de la gent d'aquest país no vol que torni a funcionar. Tots es posen una mica en guàrdia de tot això, no? Però atenció, una cosa són el que diuen ara, una altra cosa és el que faran l'endemà de les mateixes eleccions. Però els socis del tripartit també tenen les seves condicions per governar. Des d'Esquerra, la celebració d'un referèndum, una proposta que han avalat 70.000 militants i simpatitzants del partit. Pel que fa a Iniciativa, Joan Herrera va lamentar les paraules de Montilla perquè creu que si no vol reeditar el tripartit és perquè s'ha rendit a Convergència i Unió. Doncs hem escoltat els posicionaments a nivell de Catalunya del Partit dels Socialistes, de Convergència, d'Esquerra i també d'Iniciativa. Escoltem a la nostra taula, primer de tot, el del Partit Popular, per exemple. Creus que reeditarà? Creus el que diu el president Montilla o és escèptica davant d'aquest tipus de compromisos preelectorals? A veure, el que ara ha dit el senyor Montilla amb aquest discurs que ha fet, ho va dir també l'any 2006. L'any 2006 també va dir exactament el mateix, que no tornaria a repetir el tripartit, i ho va tornar a fer. Per tant, amb això sí que estem d'acord amb Convergència, que si tenen l'oportunitat, el tornaran a fer. Això està molt clar per nosaltres. Ara, els ciutadans, lògicament, seran els que decidiran quin tipus de govern volen. Si volen repetir el mateix o volen fer un canvi. I en aquest cas, veurem la nit electoral com queda. Però estem convençuts que si el senyor Montilla pot fer exactament el mateix que va fer, el farà. I a més, menteix, perquè l'any 2006 va dir exactament el mateix, que no tornaria a fer-lo i ho va fer-lo. Sancho, els idol, com a membre d'aquest govern d'entesa? Home, resulta com a poc molt preocupant que un governant, que un cap de govern digui, descalifiqui la fórmula a la que ha portat el seu govern, és com si el president de la Coca-Cola recomanés la Pepsi-Cola. És una cosa una mica de bojos, no? Llavors, el que pensem nosaltres és que hi ha hagut una idea simple que s'ha inoculat a la població, que és que el tripartit és dolent. Però no per les polítiques que fa o per com funciona o el que sigui, sinó senzillament tripartit dolent, i això ha funcionat. Llavors, els socialistes estan desorientats i ara es rendeixen a aquesta lògica electoral i dels mitjans i tal, quan el que cal és explicar la política que s'ha fet, les idees que hi ha darrere d'això i, sobretot, plantejar les properes eleccions en termes clàssics, en termes de dretes i esquerres, que són els reptes que té aquest país pel futur. I llavors, si fem això, o sigui, parlar de política, si parlar de política de dretes o política d'esquerres, està clar, per Iniciativa EUA, doncs que la fórmula és continuar endavant desenvolupant polítiques d'esquerra. Pere, si no és amb el tripartit, com pensa governar el PSC? Doncs, sense cap dubte, sense hipotecar els nostres valors i el projecte que defensem com a PSC i que venim defensant des de fa temps. Jo no estic d'acord amb que rebutgem la fórmula del tripartit, no la rebutgem. Han estat 2 legislatures d'una feina intensa de govern amb resultats palpables en tots els àmbits, en educació, en sanitat, en infraestructures, en absolutament tots.
I el que sí que els socialistes hem dit és que per continuar endavant nosaltres volem fer un punt i a part, volem canviar de projecte. Joan. Sí, tot això és el mateix que es va dir, coincideixo amb la Cristina, l'any 2006, paradoxalment també un 26 d'abril, és a dir, just 4 anys, el mateix dia. En aquell moment es va dir davant d'una reunió, em sembla que era el Cercle d'Economia de Barcelona. Malauradament aquesta fórmula no ha funcionat i és molt lamentable que ara això s'aprofiti just en clau electoral per intentar un altre cop minar la garantia d'un govern sòlid. S'ha demostrat que no ha sigut una fórmula i creiem que si poden tornaran a reeditar-lo, per la qual es necessita tenir uns resultats importants. Sí, bueno, el que tenim molt clar també nosaltres és que aquest govern, han tingut picabarès entre ells, no s'han posat d'acord. Suposo que tenien uns projectes molt afins, però la realitat, jo li preguntaria que li faria tant al representant de socialistes com a d'Iniciativa Esquerra Unida exactament aquest govern que ha fet, quines infraestructures ha fet, perquè ara per ara no han vist res, no han vist gran coses. L'única cosa que han aprovat i en qual hi ha molta discussió és el quart cinturó, perquè és un projecte que ja neix coix i, per tant, infraestructures... Bueno, a veure, no, sí que és veritat perquè no heu comptat amb la participació, no. Tenim un problema molt greu amb el quart cinturó i en tot cas ara potser no és el moment d'entrar en debat, però al quart cinturó, sobretot, hi ha una població que està totalment en contra, com és Gerona, les Franqueses, certament que és el mateix, i tota la part de Lliçà d'Amunt, perquè el que és el traçat trenca pràcticament entre les cases. Els projectes de país sempre han tingut oposicions locals i podem comptar el túnel de Bracons, podem comptar el Mira, això ja ve del passat de Convergència. Fins i tot la pròpia Sagrada Família. No, escolta, no diguis la Sagrada Família, que és un altre tema, no? Home, i tant. Però jo el que tinc molt clar... Dir que no hem fet res amb infraestructures és senzillament mentir. Mira, no, escolta, d'infraestructures, amb escoles ja encara estem amb més de 1.000 barracons. Vosaltres criticàveu Convergència en el seu moment perquè estàveu en barracons. Continuem en barracons. Dime quina infraestructura s'ha fet a aquesta comarca. Dime-les, quines carreteres s'han fet. Jo no he vist res. Exactament és el mateix. Escolti, s'han fet més infraestructures... Dime-les. Doncs miri, per exemple... que ho digui ara. No, per exemple, en aquesta comarca, concretament, ja hi ha projectes de millora de la C-17, s'ha desdoblat la 7 al seu pas per la comarca, la pròpia línia de Renfe, Ripoll, o el meu propi poble, hem pogut soterrar un tren com mai haguéssim pogut imaginar que el soterraríem. Per tant, és absolutament mentida. Si parla d'educació, la Generalitat ha fet una escola per setmana durant tota la legislatura. Evidentment que tenim barracons, clar, hem tingut un increment de població de prop d'1 milió d'habitants, més que cap altra comunitat autònoma, evidentment, però que no s'han fet infraestructures és, repeteixo, senzillament mentir. Perdoni, encara tenim estacions del tercer món, per exemple, com és Canovelles. Vostès a Canovelles han parlat sempre de la línia que és de Puigcerdà i continua exactament el mateix. Rodalies no fa ni un any i mig que pertany a la Generalitat. I, per tant, les inversions en infraestructures ja estan, ja comencen a estar sobre el plànol. És a dir, i atenció, i abans que acabi la legislatura, els racionals també passaran a la gestió de la Generalitat. Perdoni que li digui, però si vol entrem a més temes més profuns, com pot ser, per exemple, l'administració s'ha inflat, en el sentit que s'ha engreixat molt, han passat de 140.000 funcionaris a 240.000 funcionaris. I tant, perquè hi havia una mancança brutal, amb sanitat, amb educació... Escolti, tenim problemes en sanitat, tenim problemes en educació, tenim molts problemes. Jo no vull agafar la bandera aquí de la meva... Infraestructures, que és un tema discutible, hi ha polítiques socials que ha fet la Generalitat aquests últims anys que no s'havien fet mai. Des del tema d'habitatge a les escoles bressols. Bé, això és una necessitat social que semblava que no existia, les escoles bressol de 0 a 3 anys, i de cop i volta això ha començat a funcionar. Ja, penso que, escolta, l'altre dia, que el 90% del programa del govern d'Entesa s'ha complert. Jo penso que això és un èxit. Hi ha un diferencial terrible entre el que havia estat el govern de Convergència, no només el govern de Convergència, sinó el projecte liberal de dretes d'una Catalunya del campi que pugui, o una Catalunya... No parlem de la dreta de l'esquerra, sisplau. No, és que és això. Que em parla d'infraestructures i resulta que tenim un 30% de fracàs escolar. Alguns estem equivocant. I què farem? Posar menys professors? Perquè això és el que volem. No estem parlant, és a dir, com parlem que hem tingut tantes infraestructures... Fa un moment hi ha massa funcionaris. Quan parlem de funcionaris parlem de mestres. Ningú ha dit que hi ha massa funcionaris, que l'administració està engreixada i s'ha de primar l'administració. Però té que haver un motiu per què. El que no pots fer és ampliar els funcionaris, ampliant. Té que haver un motiu per què, no? Per dotar de serveis al país, per dotar-lo de Mossos, per dotar-lo de metges, per dotar-lo de professors. És un fracàs, ensenyament ha sigut un fracàs? Ensenyament ha estat un fracàs. Jo, sincerament, hem aprovat la llei d'educació que aquest país, juntament amb vostès, per cert, una llei d'educació que és la que aquest país necessitava. I si aquest model d'educació ha de tirar endavant és precisament amb l'aplicació de la llei d'educació que hem aprovat.
Per tant, hem fet més infraestructures que cap govern de Catalunya des de l'època democràtica i a sobre estem reformant el model. Parlen d'infraestructures i resulta que com pot ser que les organitzacions que parlen d'economia i de productivitat, com són les cambres de comerç, precisament titllen aquest govern que no ha fet prou infraestructures que ajudin al teixit productiu d'aquest país? Quan tenim un 18,2% d'atur respecte a altres països que estan a la nostra òrbita econòmicament haurien d'estar igual, amb un 8, amb un 9, amb un 10%. Això és un problema estructural d'Espanya i vostès ho saben molt bé. Però aquest problema estructural, com és que hem anat a diferent velocitat que els altres països? Bueno, el 2007 no m'hagués dit el mateix. Alguna responsabilitat tindrà el govern? El 2007 no m'hagués dit el mateix, quan estàvem generant més llocs de treball que cap altre país d'Europa. Mentre els altres països ja començaven a ajustar, ja començaven a preveure quines serien aquestes. Mentre aquí anàvem disfrutant i dient a tothom que tindríem més trens d'alta velocitat que ningú, allí anàvem preparant precisament els corredors ferroviaris. Anaven fent les infraestructures que demanaven no ningú, demanava la ciutadania i el que eren totes les organitzacions productives. Catalunya era el motor d'Espanya, ara no és un motor, ara és un res. I continua sent-ho. Mira, les grans empreses se'n van a Madrid. Les grans empreses que se'n van a Madrid, l'administració com a molt. La gran producció. Escolti, el Port de Barcelona ha augmentat el seu trànsit a més d'un 30% en els últims 3 anys. Vostès han fet tot meravelles, vostès han fet tot meravelles. No, el que vostès... 700.000 persones estan aturades. El que vostès han estat incapaços de fer és una oposició coherent i decent ni aquí ni a l'Estat. Són una oposició, són la pitjor oposició que ha tingut aquest país en democràcia, amb diferència. Però com pot dir això? I tant, home. Parlem de les propostes que el PP ha fet en aquest sentit. Quines propostes ha fet el PP, el que és el Parlament espanyol... Però si el senyor Rajoy n'ha recomanat que es foti al llit fins al 2012. Parlem de Catalunya, És un problema. Parlem de Catalunya, però és un problema que tenen vostès. Parlem de les eleccions, si aquesta fórmula tripartita, el PSC diu que no funcionarà, els altres no s'acaben de creure, però quina seria la geometria que podrien considerar que sortiria d'aquestes urnes pel Partit dels Socialistes? Perquè Convergència suposo que si el PSC no vol reeditar el tripartit, gairebé podrien donar les eleccions per guanyades, no? Home, no, Convergència no dona les eleccions per guanyades, el que sí que Convergència entenem que necessitem un govern sòlid i fort per afrontar els reptes que ens planteja el futur i superar precisament aquesta crisi econòmica. Això s'ha demostrat que aquesta entesa, mal dit entesa, govern d'entesa, que al final ha sigut un govern de guirigall, vull dir, des del primer dia li van dir una cosa que no van pogut ni complir, que és el propi nom, entesa no n'hi ha hagut. Entesa no n'hi ha hagut quan ahir diu el president Montilla el diumenge, fa aquestes afirmacions que no reeditarà el tripartit, avui tenen govern i no n'han parlat, diu que no en parlen, el govern no parla de les coses que són transcendents. Clar, vull dir, aquestes coses són les que veiem que hi ha 3 opinions dintre d'un govern. Necessitem un govern sòlid i per fer això necessitem tenir la força suficient per governar amb seguretat. Falta un mes i 2 dies per les eleccions i aquests dies han sortit noves enquestes, en aquest cas de l'emissora de ràdio RAC1, que deixa Convergència i Unió 4 o 5 escons de la majoria absoluta i, segons aquesta enquesta, el tripartit no sumaria els escons necessaris. Pel que fa al tripartit, només un 5% de les 1.000 persones que entrevisten, que és una mostra representativa, només un 5% veuria bé que reedités aquesta fórmula del tripartit. Què els diuen aquestes dades? Per exemple, Iniciativa, que és l'únic partit que defensa obertament... Més enllà de la fórmula, és a dir, això, un govern fort, mira, això és una altra idea simple, no es tracta d'un govern fort, es tracta de fer unes determinades polítiques. Això és com el que està fent ara Zapatero, canviar les cares del govern i sembla que canviarà la política, no? Doncs no, el problema és canviar efectivament les polítiques. De fet, és a dir, el greu problema de Catalunya i d'Espanya en aquests últims anys és que no hi ha hagut una política econòmica diferenciada, un projecte de país que digui, no, mire, aquí hem de treballar per la gent, s'ha de crear ocupació i s'ha apostat tot al monocultiu de l'urbanisme especulatiu, la bombolla immobiliària i tot això. I aquesta és la gran errada. És a dir, que ara ens vinguin a dir que polítiques que han defensat això seran la solució, això és una greu errada. I la gent que ho està patint, els treballadors, el petit comerciant, el petit empresari, el que vol és, escolta, creem economia real. I això és el gran repte. És a dir, jo penso que amb això de tripartit no, tripartit sí, això és un debat estèril, o sigui, cal aclarir quin és el model econòmic que ens portarà a sortir de la crisi. I jo tinc clar, la gent d'Esquerra, d'Iniciativa EUA, que no seran les polítiques ni del PP ni de Convergència. Aquest país, Catalunya, necessita una economia real sòlida, que creï ocupació i que comenci a treballar i a sortir de la crisi.